A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. La Diada de Sant Jordi i de Santa Jordina és una de les celebracions més úniques i estimades de Catalunya. A les ciutats i pobles, la gent aprofita la pausa de la feina per passejar pels carrers i comprar roses i llibres pels seus éssers estimats. Per suposat, aquesta oportunitat de tenir tanta gent als carrers amb ganes de fer despesa anima no només a llibreries i floristeries, sinó un munt d'associacions. I, com no, la Caseta dels Gats és una d'elles. Avui presentem un podcast tan especial com la Diada de Santa Jordina. La gent surt al carrer, la Caseta dels Gats surt al carrer i, per primer cop, Renegats també surt al carrer. Hola a totes, sóc la Iria García. I jo, Alejandro Capapé. I jo, la Femina Verbipotens. Esmoleu ben bé les urpes perquè això és... Renegats! Us saludem des d'una ubicació molt especial. Avui no estem als estudis de Radio Ciutat de Tarragona, sinó al bell mig de la Rambla Nova de Tarragona. Som Renegats, el podcast oficial de l'associació animalista La Caseta dels Gats. Renegats és una crònica de tot allò que rodeja el dia a dia de la Caseta dels Gats, una visió que engloba no només la rutina diària i la vida del refugi, sinó també qüestions més transversals, des de l'animalisme a l'antiespecisme, des del món associacionista al feminisme. I avui sortim al carrer amb la unitat mòbil de la ràdio per celebrar amb totes vosaltres la Diada de Sant Jordi, Santa Jordina. I la veritat és que el primer cop que Renegats es grava en públic, bueno, estan per aquí, i ens fa moltíssima il·lusió. I bé, en fi. En aquest episodi, dedicat a la Diada de Santa Jordina, volem celebrar la jornada d'avui parlant de llibres, escriptores, creació literària i, com no podia ser d'una altra manera, de gats. Gats que són protagonistes de contes, novel·les i poemes i també acompanyants necessaris i quasi imprescindibles per a les seves humanes escriptores. És per això que avui el protagonisme el pren la nostra medievalista fanzinera de capçalera, que, com no podia ser d'una altra manera, també és una lectora voraç i amant de les tertúlies literàries. Avui, més que mai, ens posem les gales amb estampat de lleopard. Avui, Renegats és la mega secció de la Fèmina Verbipotens. Endavant amb Rebel Girl. Bona Diada de Sant Jordi, o més ben dit, de Santa Jordina, Fèmina. Avui Alejandro i jo ens convertirem en contertulis hàbits de la teva saviesa literària. Què ens has preparat avui? Bé, avui deixem de banda l'època medieval i ens traslladem al segle XX i XXI per parlar d'algunes de les meves autores preferides que, a més de ser unes boníssimes escriptores, eren unes boixes pels gats. Per començar, us vull parlar de la nord-americana Shirley Jackson, una veritable boja dels gats i la mestra del terror en majúscula, que va inspirar moltes de les novel·les del famós Stephen King. La Shirley deia d'ella mateixa que era una bruixa, conreava la novel·la gòtica i en una entrevista va confessar que sempre tenia 6 gats, és a dir, que si algun d'ells es movia, n'editava un altre fins a reunir-los. Els gats apareixen a les novel·les de Jackson com a espectadors i un dels seus llibres més famosos, titulat Sempre hem viscut al castell, comença així. All cat stories start with this statement. My mother, who was the first cat, told me this. Bueno, això de 6, com diria Iron Maiden, 666, the number of the beast, o millor dit, the number of the cat. Bueno, ok. Deixo continuar, vale? Sí, vinga, sí, seguim. Millor calles. Sí. Vale, perfecte. Seguim amb escriptores boges pels gats. Parlem ara de la gran i grandíssima poetessa Elizabeth Bishop, que va viure entre 1911 i 1979. Ella fou una dona lliure, amb una vida complexa. Orfa des de ben petita, va tenir problemes financers pràcticament sempre i va aconseguir sobreviure gràcies a beques i premis, ja que era una grandíssima escriptora i va exercir també de professora en diverses universitats nord-americanes. Va guanyar una beca per viatjar al Brasil un parell de setmanetes i s'hi va quedar 15 anys. Allà va aprendre portuguès i espanyol i va traduir moltes obres d'autors sud-americans a l'anglès. Bishop és una gran icona de la lluita lesbiana i va mantenir, entre d'altres, una llarga relació amb l'arquitecta brasilera Lota de Macedo, una història d'amor que, per cert, podeu recuperar amb la pel·lícula Luna en Brasil.
però el que ens interessa és la seva fidel passió pels companys felins. I és que Bishop va dedicar diversos poemes al seu gat Minau i el més famós es titula Lullaby for the Cat. I comença així. Minau, go to sleep and dream. Close your great big eyes. From your bed, even prepare the pleasantest surprise. Bé, aquest poema el podem trobar juntament amb altres composicions, altres autors, a un recull de poesies dedicades als gats, titulat Cat Poems, editat per Serpent's Toll l'any 2018. Doncs bé, aquí tenim la nostra primera referència, que espero que tots apunteu. A internet trobem multituds d'articles sobre la relació d'escriptores famoses amb els seus gats i trobem anècdotes, fotografies, poemes i textos que les escriptores van dedicar als gats. I és que definitivament els felins són la millor companyia per a la creació literària. Però per què fan tan bon equip els gats i l'escriptura? Què penses? Sense anar més lluny, Almudena Sánchez, que és una autora contemporània nascuda a Mallorca, sempre ha tingut gats i en una entrevista en parlava així. Em semblen els animals més espirituals de la naturalesa. Encara que no he tingut relació amb un cocodril ni amb un lleó, però entre els animals domèstics el gat és el que més en consonància està amb allò transcendental. L'escriptura té aquesta part de trànsit. La contemplació és un ensenyament i aquest ensenyament te'l dona el gat. Per cert, un llibre de la Muriel Barberi il·lustrat per Maria Guitart s'endinsa en aquesta emoció tan especial en el seu llibre titulat Los gatos de l'escriptora, en el qual a través de les veus dels gats que viuen amb elles podem descobrir el backstage, no?, de la creació literària i podeu trobar-lo editat per Planeta. De fet, ja a nivell personal, com a anècdota, jo vaig escriure tota la meva tesi doctoral amb la càlida i supernecessària companyia de la meva gata Lilith, a qui, per cert, vaig adoptar justament avui, fa 4 anys, el 23 d'abril de 2020, en plena pandèmia. I de debò que va ser un encert unir aquest recolliment que va suposar la pandèmia, l'escriptura i la companyia familiar. Sí, no, els que vam tenir gats durant la pandèmia agraïm, no?, el fet de conèixer el que és la companyia dels gats i parlant d'això... No ho saps prou, sí, sí. I mira, ja que comentes això, ara faré una mica un assalt i faré jo una recomanació. M'ha vingut al cap una recomanació, però aquest cop en forma de còmic, que és aquest format que a vegades no està prou valorat, crec que cada cop més. I potser alguna de les nostres oients ha sentit a parlar del mestre del manga de terror, el Junji Ito, el creador d'obres mestres com Uzumaki, en castellà i català Espiral. Doncs bé, aquest autor també ha estat fascinat pels gats. Tant que va crear una petita novel·la gràfica, anomenada, a veure si ho dic bé, Iria, Ito Junji no Neko Niki, Yon en Mu, més o menys, que ha estat traduït al castellà com El diario gatuno de Junji Ito. En aquesta novel·la, l'autor explica la seva experiència quan es va mudar un pis amb la seva promesa i és que ella, no, el problema és que no va arribar sola. Va arribar amb el Yon, que era el gat que vivia amb els pares d'ella, i el Mu, un preciós gat pelut. L'autor, que era inicialment una, el que es diria una dog person, que li agradaven més els gossos, es va veure obligat a aprendre a conviure amb aquests dos felins a casa seva. I això, Jandro, em sembla que aquesta història et sona una mica, ja, no? Ja, em sona. Em sona molt, perquè, clar, a poc l'autor aprendrà a entendre'ls, entendre com és viure amb un gat i estimar-los, fins que es converteix en tot un amant dels gats. La gràcia d'aquest còmic és que l'autor, més que el seu estil totalment terrorífic, així amb imatges que fan bastanta por, però amb la comèdia també. I jo crec, personalment, que copsa com pocs el que suposa per una persona novella el fet de conviure per primer cop amb uns éssers tan especials. I com diu Líria, a mi personalment em recorda molt quan ja fa quasi 10 anys la Xampú i l'Anja van entrar a la meva vida, de la mà de Líria. Eren una gateta peluda, que s'assembla molt a la Mu, i una pantereta. Oi que sí? I tant. Continuem amb una gran autora, novel·lista i assagista feminista, la conegudíssima Virginia Woolf, que, qui, per qui no ho sapigueu, va tenir una època en la qual estigué molt aficionada a la fotografia
i dues de les seves models més importants van ser precisament la seva gata Safo, que el nom és encertadíssim, i el seu gat Pluto. L'amor pels felins era una de les passions que va compartir amb la seva amant i estimada Vita Sackville-West, també escriptora. I, de fet, podeu recuperar les fotografies del Pluto i la Safo a la web de la National Portrait Gallery, online, evidentment, i de manera gratuïta. Bé, canviant d'autora, Patricia Highsmith és probablement una d'aquelles imprescindibles del gènere negre, autora de novel·les genials com Estranys a un tren o Carol. Highsmith no tenia gaire bon caràcter ni bona reputació, però sembla ser que la seva personalitat brusca i excèntrica desapareixia per complet quan estava amb els seus gats. Això és una cosa bastant... Sí, que era la típica persona que va a una festa i comença a jugar amb els gats en lloc de parlar amb la gent, no? Totalment. Molt bé. És una borda amb tothom, excepte amb els seus gats, que es converteix en una total enamorada. Perfecte. Conec, i a més, jo crec que el món de la caseta dels gats, crec que totes coneixem persones exactament igual com la que descriu l'Helena. Sí, sí. De fet, estem davant d'una gran artista i una dona sàvia que preferia precisament exacte el que estàvem dient, la companyia felina a la d'alguns humans. I ella mateixa va dir, i cito, quan em llevo al matí, primer faig el cafè i després li dic al meu gat que passarem un gran dia. Clar que sí. Highsmith va compartir la seva vida amb molts gats i en sabem alguns noms propis. Un d'ells és Semyon, Sammy, Charlotte, un d'en Tigrat, que simplement es deia Tigrat, i l'Spider. L'Spider era una gata rescatada al carrer, aquí Highsmith va donar en adopció a una altra gran escriptora, la Muriel Spahr. Muriel va parlar així d'aquesta gata Spider. Es podria dir que havia estat la gata d'un escriptor. S'asseia al meu costat, seriosament, mentre jo escrivia i mentre tots els meus altres gats dormien per tota la casa. És a dir, que era una gata molt acostumada a l'escriptura i a la companyia d'una escriptora. I en una ocasió se li va preguntar a Highsmith què era el que somiava tenir a la vida i ella va contestar una casa encantadora, de dos pisos, uns bons martinis, un bon sopar amb vi francès, una dona, llibres i un gat siamès. Home, doncs a mi aquest plan tampoc no... Sí, sona bé. Sona bastant bé, eh? En lloc d'encantadora, jo diria que encantada, també, una casa encantada, però sí, sí, és un bon plan vital, em sembla bé. Però continuem, perquè si us agrada la ciència-ficció, estareu d'acord amb mi que Ursula K. Le Guin no tan sols és un referent del gènere, sinó que a més el va revolucionar per complet, introduint la perspectiva feminista i generant nous escenaris mai inventats fins a les hores. Doncs heu de saber que l'Úrsula era una gran amant dels gats. Quina sorpresa, no? Sí. Entre els llibres infantils que ella va escriure hi ha la sèrie Cat Wins, en la qual podem seguir les aventures d'uns gats germans que van néixer amb ales. I també el meravellós llibre il·lustrat Cat Wins, en el qual l'autora s'endins en el món oníric del gat que és el protagonista. Això m'ho apunto, eh? Sí, sí, la veritat és que m'encanta. Són d'aquells que segurament la il·lustració a tu et farà parar ella. Il·lustrat, exacte. Exacte. Però el que ens interessa avui és la veu que Ursula K. Le Guin va atorgar-li al seu gat, que es deia Part, i amb qui va conviure durant molts anys. En un blog personal que Le Guin va penjar, en el qual Le Guin va penjar els textos, hi ha un text en què el narrador principal era precisament el seu company felí, el Part, i ell ens explica les seves primeres impressions quan va arribar a casa de la Úrsula i la seva família. I ell diu, al principi no em fiava del vell, però les meves pors no tenien fi. Quan s'asseu, té una qualitat excel·lent, anomenada falda. Els altres humans també en tenen, però la seva és bella. És ple de tranquil·litat i afecte. I parlant de la Úrsula, referència a ella, diu, el que m'agrada és poder-me col·locar darrere dels seus genolls al llit, o també damunt del seu cap, coronat per una mena de pelatge que em recorda l'enfant. Així que de vegades m'estiro al coixí i l'estimo, sobretot quan està dormida. Ai, ara m'ha recordat molt. És la Jackie. Sí, o el Gatso també. És la nostra gata. Sí, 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 això que no es posen allà ben apretats.
compartint l'escalfor amb nosaltres. Sí. Quan et despertes contracturat, sí, perquè la teva posició està fixa per tres gats. Exacte, no et deixen. Sí. Bé, seguim. Ara us vull parlar d'un llibre preciós de gènere autobiogràfic que narra la història d'amor d'una dona amb el seu gat des dels seus inicis fins a la seva fi. Veus, Jandro, com no sóc l'única que parla del seu gat com el meu nòvio? Clar. Molt bé, perfecte. D'acord, gràcies. Aquesta història es titula Història de un gato i la seva autora és l'artista Laura Agustí. La Laura ens explica la història de l'Oye, un gat siamès que va arribar a casa seva, que no era més que un cabell blanc que cabia al pendent de la seva mà i que va romandre amb ella 17 anys. Una narració autobiogràfica que comença als 80 en un poble de Terol, on la Laura va créixer atenta a els ocells, envoltada de gats, ocells, gossos i gats, i llegint contes sobre animals a la vora del foc. Totalment recomanable, que podeu trobar editada per mi. I continuant encara una mica més amb autores roges pels gats, jo no puc evitar parlar-vos d'una meravellosa escriptora, a més, supercompromesa amb el feminisme progressista, interseccional, la gran Alice Walker, una icona de la literatura anglosaxona, autora de la famosíssima novel·la El color porpra, la qual va tenir una meravellosa adaptació al cinema. Alice Walker va parlar així de la seva gata Frida, que ella mateixa va rescatar. La meva gata va viure una vida molt dura abans d'arribar a casa meva. Té una dent tancada i una altra una mica massa llarga a l'altre. Un desconegut podria mirar-la i dir, oh, té les dents perfectes. Però jo la miro i veig la perfecció absoluta. La perfecció encantada. Em dona molta informació sobre el tipus de vida que ha tingut i el tipus d'ànima que probablement ha tingut. Walker escriu sobre la seva relació amb els gats, el seu llibre Anything You Love, Safe, a Writer's Activism, que podeu trobar editada. Doncs la veritat és que se'ns gira molta feina, Femina? Moltes gràcies per totes les recomanacions i bé, esperem que en prengueu nota tots vosaltres. I res, avui crec que ja estem a punt d'acabar. I en principi, bé, estem molt, molt contentes d'haver pogut gravar en directe. Aquí amb aquest xivarri, amb tota aquesta gent, la gent comprant llibres, roses... La veritat és que ha estat una experiència que esperem poder repetir, no?, properament. Sí. Bueno, no sé quan, proper Sant Jordi com a mínim. I bueno, avui sí que volem donar les gràcies molt especialment a l'equip de Radio Ciutat de Tarragona, al Quim, a l'Eric, i molt especialment al responsable de que tot s'escolti també, que és el nostre tècnic, el Dani, i bueno, un aplaudiment que fem nosaltres per ell. Sí. I per últim, si vols recordar una miqueta que aquests bé, últims minuts... He, sí. he de dir que ens han fet com un suggeriment, no? que estem fent el boomer aquí demanant que la gent ens escrigui per mail. Sisplau, recordar-vos a tot, som gent gran, encara que no ho sembli. Esperit jove, sí. Exacte. Llavors, que us volem recordar tots que aquests últims minuts en realitat són per vosaltres. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol crítica, qualsevol comentari que ens hagueu de fer, sisplau, aneu a @lacasetadelsgats, a Instagram, sisplau, escriviu-nos un missatge allà i us contestarem totes les preguntes que tingueu. En fi, doncs fins d'aquí a dues setmanes i adeu i gràcies a totes per acompanyar-nos i feliç diada de Santa Jordina. Adeu. Adeu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.